Nosaltres hem volgut crear aquest museu perquè hi ha un gran patrimoni titellaire que la gent no coneix i que moltes vegades està guardat i necessitem veure aquest patrimoni per conèixer la cultura del nostre país. Una part és la part dels titellaires catalans, aquests titelles que nosaltres hem vist de petits o que ja els hem vist també de grans, però que de moment estan retirats de la circulació dels espectacles. Aquí els podrem veure, podrem gaudir d'ells, podem veure com estan fets, qui els ha manipulat. Tenim una altra part, que són dels titelles de tot el món, que no els hem dividit per països, sinó que els hem dividit per modalitats o tècniques. Què vol dir això? Que tenim els titelles de guà, tots junts, de tots els diferents països, els titelles d'ombres també tots junts, però a través d'ells també podem veure per què els han construït així, per què expliquen aquestes històries, també la cultura dels països. I després tenim una part molt important de titelles que han utilitzat pedagogs, psicòlegs i terapeutes per treballar les emocions, per treballar les malalties mentals i per treballar la salut amb els titelles.